¿Qué passa, amics oients? Venia a presentar-vos Debades, el podcast del terreno. Este podcast que fem per la ràdio i per les diferents plataformes digitals cada 2 setmanes. I, bueno, moltes vegades me pregunteu com fem els personatges, qui són, los podríem veure algun dia? Bueno, pues sí, ara pues vaig ensenyar una mica com són i quins són els que faig en este cas jo, ¿vale? Així que anem en ello. Nosaltres ho tenim tot preparat. Comencem. Bona tarda, Cinteta. Estàs per aquí? Sí, aquí estic, al control tècnic. Sí, ella, bueno, amics oients, sí, la tenim sempre al control tècnic. L'altra que està també per aquí és Juanita. Juanita, què dius, bandida? Pues no res, fill, esperant a veure si acabes i començo jo a fer el programa perquè he de recordar que qui fa el programa aquí sóc jo. Sí, ets tu la que fas el programa, però també hi ha altres amics. Per tant, deixa'm una miqueta a veure si puc abans presentar a l'altra gent. Conformes, tu adelante, però després recorda que qui presenta això sóc jo. Que sí, Juanita, que sí. Escolta, anem amb el Boti, que també mos ha deixat una trucada al telèfon. Boti... Quanta esteu a veure, va? Que vull vindre a fotre-vos un susto. Pues bueno, Boti, estem aquí a l'estudi, estem a punt de començar el programa. Si vols, vine. Però recorda-te'n, no assustigues a la que està baix a secretaria, que li fotràs un dia un susto que ja veuràs, no ho contarà. És que esta dona, Jack, és veurem i s'assusta, només de veurem, Boti... Bueno, amics oients, ell va a la seua. Només recordar-vos això, que estem per la ràdio, per les diferents plataformes digitals i, bueno, que mos pots escoltar per on te dona la gana, ¿vale? Així que mos parlem.